Benvinguts a una nova temporada de l'Alcalde Respon, l'espai on conversem amb els batlles dels pobles de la Garrotxa per conèixer l'actualitat del seu municipi. Avui parlem amb Santi Reixac, alcalde de la Vall de Bianya, perquè fa uns dies, concretament el cap de setmana del 6 i 7 de febrer, el municipi va tornar-se a vestir de gala per celebrar la ja novena Fira del Farro. Altre cop van ser protagonistes el farro, les parades, el fred, no massa, perquè aquest any ha arribat més tard, no? Però sí el sopar del farro i de més tradicions, i també el cartell de Quim Domena, també molt tradicional, que doncs albirava una possible arribada dels Beatles a la Vall de Bianya. Santi Reixac, alcalde de la Vall de Bianya, benvingut. Moltes gràcies. No sé si els Beatles van ser-hi, però com dèiem, amb aquest bon temps segur que van tenir centenars i centenars de visitants. Quin és el balanç que fan des de l'Ajuntament d'aquesta novena Fira del Farro? Des de l'Ajuntament en fem un balanç molt positiu. A més, el temps semblava que ens havia de fer la guitza i l'últim se'ns va portar molt bé i vàrem poder acabar... Porta mesos. Sí, vàrem poder acabar la fira bé, no? Això va començar doncs, ja el dissabte amb la xerrada que va fer doncs, Josep Morlà, d'on som i d'on venim, que va ser molt interessant doncs, com a historiador, doncs, que ens defineix, doncs, és un home que és el que sap més de la Vall de Bianya, no? Perquè tenim, sempre que passes hores i hores escoltant-lo, doncs va ser molt divertit i va estar molt bé. Primer, doncs, abans que parlaves del tema aquest dels Beatles, del cartell d'en Quim Domena, bueno, escolta'm, els Beatles havien passat per la Vall de Bianya, no? Jo em penso que també és un tema. Jo primer ens pensava que en Quim doncs, ens feia un bulo, no, és la veritat. Ah, sí? Sí, segons ell, o sigui, tenien un amic, o sigui, la persona que feia la caràtula dels discos dels Beatles, es veu que anava al bullir de roses en aquell moment, no? I es va fer amic d'un pintor, de, no sé si era de Cadaqués, que tenia una casa a la Roca de Vilallonga. I aquest senyor tenia una casa aquí dalt, i com que el Beatles havien vingut aquí, els havia convidat a anar allà dalt. Per això els Beatles havien passat per la Vall de Bianya. I per això el cartell doncs, està fet en el pas aquell de peatons que tenim a la Vall de Bianya, amb les cases del fons, no? O sigui que podem dir que per la Vall de Bianya doncs, també havien passat els Beatles. Té aquesta explicació i segons en Quim Domena això és verídic. Aquest any han tingut com a novetat de la Fira del Farro la proclamació dels padrins del Farro. Aquest any han estat la Pepeta Masoliver i l'Enric Domena. Primer any que es proclamen. Per què? Quina és la figura que es ve doncs, enfatitzar en aquest cas? No? El que busquem són persones doncs, emblemàtiques una mica de tota la vida del poble, que són història de la Vall de Bianya, no? I en aquest cas han set dos botigues, un del nucli de l'Hostal Nou, que és la Pepeta, i l'altre doncs, del nucli de la Canya, que és l'Enric Domènech. Són gent que han estat en contacte amb el públic, amb les seves botigues, són gent que han donat consells, són gent que han escoltat. Bueno, ens va semblar des de la comissió doncs, que podien, per començar aquest primer títol, doncs, que podien ser aquestes dues persones, persones properes, persones que tothom les coneix, una mica doncs, donar-hi aquest toc que té la Fira de Bianya, no? De ser propers amb tota la gent i amb tots els veïns. Ho seguiran fent? Sí, no sé si una sola persona, continuarà sempre, sent una parella? Sempre serà una parella, el padrí i la padrina. Sempre seran buscant persones vinculades amb el poble i veïns del poble. Dies previs a la celebració d'aquesta Fira del Farro, aquest any hem pogut veure a Olot Televisió com es visitava un molí, com veiem aquesta pràctica, aquest producte doncs, que és tradicional, que va ser molt important, fins i tot per la supervivència dels veïns de la Vall de Bianya antigament i que encara perdura. Els primers anys de la Fira del Farro doncs, ja es van recuperar alguns molins particulars per veure aquesta feina del moldre. Més enllà de la fira, quines actuacions hi ha previstes des de l'Ajuntament doncs, per això, no? Reconèixer aquesta tradició del producte del farro a la Vall de Bianya? Aquí els molins que s'han visitat i que s'han recuperat fins ara són molins particulars. Són molins particulars doncs, que els propietaris sempre doncs, hi han participat i han volgut que es poguessin anar a visitar. El que passa que hi ha un moment que també s'acaben els molins. O sigui, la gent doncs, cada any sí que col·labora amb nosaltres, però portar-hi tanta gent allà a vegades també és difícil. Ara de cara és l'any que ve, que ja estarem a la desena edició de la Fira, n'hem estat parlant amb propietaris i mirarem de que es pugui fer una visita amb molins d'on començaran treballant. Perquè el problema d'això és que molts de molins d'aquests s'abasteixen de l'aigua doncs, del riu i moltes basses d'aquestes han quedat tapades i ara s'ha de fer a través de bombes de reg i tot això, i per això és un preu molt costós. No? Però de cara a l'any que ve hem estat parlant amb aquests veïns i mirarem
que es puguin tornar a visitar almenys algun molí d'aquests, si ells hi estan d'acord, que són propietats privades. Hem parlat de això, el temps, bon temps que va fer finalment aquest cap de setmana amb la Fira del Farro, dels visitants que ha tingut la fira. A vostè li hagués agradat que els visitants de fora de la Garrotxa, que haguessin anat a veure doncs, la Fageda d'en Jordà o el Parc Nou, s'haguessin trobat un centre d'informació on els haguessin informat que hi havia la Fira del Farro? Ho dic perquè en els darrers dies Turisme Garrotxa, el Consell Comarcal, l'Ajuntament d'Olot han demanat expressament al Departament de Territori i Sostenibilitat que obri i tingui oberts els centres d'informació del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa. No sé quina opinió en té vostè. Jo em sembla que sempre és interessant. Jo sóc dels que defenso sempre que mai el poble veia doncs, a la competència, sinó que com més gent ve a Santa Pau, a Besalú, a les Preses, a Olot, allà on sigui, més gent pot venir a Bianya, no? O al revés. O sigui, que hi hagi punts d'aquests que em facin difusió, doncs escolta'm, hi estic totalment d'acord. I esperem que això vagi anant per aquí, no? O sigui, que la mateixa gent que va a la Fageda, que sàpiga que després pot venir a la Vall de Bianya a veure la Via Romana, en aquest cas hi havia la Fira, hi havia la Fira, i sempre s'estan fent actes a nivell de comarca doncs, que els podrem compartir tots plegats. Per tant, li agradaria que els centres d'informació estiguessin operatius durant tot l'any? A mi em sembla que sí, però això és tema també del departament, i com que tothom avui només està retallades, però jo penso que s'ha d'insistir en aquest tema, que jo crec que és important per tots els pobles de la comarca. La Generalitat va decidir dimarts passat, en acord de govern, que donaria marge fins al 31 de desembre d'enguany per poder justificar les obres pendents que hi havia del Pla d'Obres i Serveis, del quinquenni que anava del 2008 al 2012, després va venir la crisi, i doncs totes aquestes obres es podran justificar i es podran fer encara fins a finals d'any. A la Vall de Bianya hi tenen encara actuacions pendents d'aquest quinquenni del Pla d'Obres? Nosaltres l'última que tenim és la portada d'aigües al disseminat de la canya, que està a punt d'acabar ara ja, vull dir que ja està executada i ja falten ben bé doncs, pocs dies perquè s'acabi. L'altre doncs, no, l'altre ja ho teníem tot fet, nosaltres era l'únic que ens quedava era aquesta, ens sembla bé doncs, que hi hagi temps doncs, de poder-ho executar doncs, fins a final d'any, no? Aquesta portada d'aigües, diuen, ja està arribant, ja s'està fent. Com està anant? Quins són els terminis? En què consisteix? Consisteix en portar, o sigui, ens quedava tot el disseminat de la canya, que és la part aquesta de les illes, l'Illota, tota baixa Can Porxes a Can Gori, i aquests no tenien aigua potable, i aquesta és la novena fase que baixa des del seu inici, que des que es va fer el túnel de Catsacosta, que va sortir aigua, doncs es va fer aquest projecte per portar aigua a tota la vall d'aquesta aigua corrent del túnel de Catsacosta. Doncs l'última fase que ens quedava era aquesta, la novena fase. Doncs ara per fi es podrà executar. Ha sigut una fase molt important. En el seu moment va ser un atreviment fort dels que llavors era alcalde, el senyor Moisès Dorca, doncs, bueno, que gràcies a ell, amb la seva aposta que va fer, doncs, el municipi tindrà aigua potable doncs, a tota la vall, excepte la vall del Bac, que és una altra vall que aquí no hi podem arribar-hi amb aquesta aigua d'aquí, del túnel. Almenys aquesta novena fase, quan tenen previst que pugui acabar? Em sembla que nosaltres d'aquí un mes, diguem un mes, perquè suposo que serien 15 dies, però esperem ara el temps que fa, fins ara ha fet molt de bo, però està a punt d'acabar-se. Molt bé, la Diputació de Girona ha anunciat que ha augmentat la partida per als Consells Comarcals respecte de l'any anterior. Es referia al president del Consell Comarcal de la Garrotxa, deia que aquesta partida augmentada es fa per doncs, compensar els diners per a les llars d'infants que, per altra banda, de moment doncs, no ha pogut finançar la Generalitat. Quin és, a nivell financer, la relació que tenen en aquests moments la Generalitat amb el seu Ajuntament? Bueno, sí que ens deuen uns diners, a nosaltres en el nostre cas ens deuen, suposo que cap a 120.000 euros, que estan pendents de pagament, i en canvi amb la Diputació, sí, la Diputació no, sí que no tenim aquest problema, perquè sempre va pagant, paga el dia, per dir una cosa, no? I a la Diputació, ara aquests diners que ens venen de la Diputació, que penso que són uns 30.000 euros, aquests iran destinats a pavimentar la carretera que va des del pont del Tomàs de la Vall del Bac a Llongarriu, a la masia de Llongarriu, que és aquesta carretera, que després va sortir sobre Catsacosta. Així ja tenim un projecte fet i falta licitar-ho i en aquest moment faríem servir aquesta subvenció que ens ve de la Diputació per aprofitar-ho per aquí. Aquesta és la partida de 30.000 euros sí. Que la Diputació d'altra banda dona per qüestió del fons de cooperació, sí. No? Aniria sí. En aquest sentit. Parlant de la llar d'infants, que en parlàvem, estan
ja doncs, portant-hi el que serà el gas natural, no? Sí. A l'escola, una actuació important. No sé si ja ha començat. Ja ha començat. Uh-huh. Nosaltres aquí fins ara teníem el que és l'aigua calenta i la calefacció, tot era en gasoll, doncs ara doncs, hi fem una portada en gas natural. Vull dir, ara s'estan fent les obres i es deixa tot a punt per canviar les calderes i perquè d'aquesta manera doncs, poder també doncs, fer més ahorro, diguéssim, energètic, no? Perquè les instal·lacions que hi havia són molt velles, doncs ara el que mirarem és que siguin calderes noves en gas natural. Uh-huh. El cost qui l'assumeix? L'Ajuntament o també... L'Ajuntament, exclusivament. Sí. Creu que la Diputació, pel fet de doncs, finançar qüestions que potser pertocaven en un primer moment a la Generalitat, deixa de finançar altres qüestions que són, diguéssim, la seva raó de ser, o la Diputació està podent amb tot en aquests moments? Jo crec que la Diputació està podent amb tot. Si no, no tindria gaire sentit, que per finançar una part dels diners que no paga la Generalitat després ells ens donés menys, jo penso que no. Hem d'esperar que la Diputació segueixi sent forta com és. En aquest moment també tenim un president, bueno, que també ha estat alcalde, que jo crec que moltes vegades és molt bo l'hora que podem parlar-hi, perquè també sap dels problemes que tenim municipals. Bueno, jo n'estic content. I de l'Estat encara esperen el retorn, la resposta a les al·legacions que des del territori es va fer per el que fa a la variant d'Olot, el tram que passa per el municipi de la Vall de Bianya, tot i que estaven, això, esperançants, hi ha encara un compromís de paraula que no hi haurà carretera nova a la Vall de Bianya i que hi hauran els arranjaments. Suposo que esperen això, que per altra banda la diputada del Partit Popular, Concepció Veray, a finals d'any es va dir que, com a molt, a principis d'aquest ja arribarien aquestes respostes. Bueno, veurem a principis, veure com són els principis, no? Si són hasta mig any o què. Ho estem esperant. Sembla que amb les trobades que hem tingut tècnicament amb els nostres tècnics i amb el tècnic de Foment, sembla que la cosa va per bon camí i que tot això quedarà doncs, amb unes millores a l'actual Nacional 260. Però, esclar, fins que no les tinguem contestades, doncs tampoc ho podem assegurar. De moment tot pinta molt bé. Bueno, ara a Madrid també estan com estan, suposo que no sabem qui acabarà contestant en saber quin govern serà el que es contestarà, però tècnicament sembla que està molt ben lligat. Però això sempre no deixa de que ha d'estar lligat i ha d'estar escrit i ho han d'haver presentat. L'altre dia vam conèixer com les empreses Freixenet i René Barbier doncs ja han decidit i han acordat amb productors del territori, amb agricultors de la Vall de Bianya, poder-hi cultivar vinyes per fer-hi vi amb les propietats de la Vall de Bianya, i s'han preparat i s'estan preparant 400 hectàrees de territori dins del municipi de la Vall de Bianya. Què li sembla des de l'Ajuntament aquesta iniciativa? Nosaltres estem contents, no? Diem. Teníem cervesa de la Vall de Bianya, teníem cervesa de Farro, tenim formatges, i ara, doncs, si podem tenir un vi que ha estat elaborat a la Vall de Bianya, elaborat, que està dins les terres de la Vall de Bianya, escolta'm, per nosaltres, contentíssims. Uh-huh. I aprovar-ho, perquè es veu que antigament ja hi havia hagut vinyes a la Vall de Bianya, no? Sí? Sí, sí. Segons a vegades parlant amb en Jordi Zapata o amb en Morlà, que és historiador, poder anar més cap a la part de Sant Salvador, però sí que hi havia hagut feixes, doncs que hi havia hagut vinyes. Escolta'm, estem esperançats per poder provar aquest vi de la Vall de Bianya. I d'aquí uns anys tindrem aquest vi, i se suposa que la primera distribució, si més no, no sé si l'única, però sobretot la distribució serà o tindrà un àmbit bastant local, bastant per als restaurants, establiments de la zona. Sembla que sí, però això és el tema de l'empresa, no? De l'empresa, sí, que ha apostat doncs, per aquestes vinyes. Fa poc també vam presentar en societat el que és el nou escut municipal de la Vall de Bianya. Per què van decidir canviar l'escut? I ja han començat a aplicar-lo en diferents doncs, gestions, actuacions que fa el municipi? No hem començat a aplicar-ho perquè falta ben bé doncs, l'aprovament definitiu pel govern, però sí que ha passat ja tots els exàmens que havia de passar i està tot a punt doncs, per ja poder-ho aprovar. No? Tot això ve de la nova normativa catalana, que quedem pels municipis doncs, que no tinguem adequat l'escut a la nova llei catalana. Aquí feia temps que estava sobre la taula i va haver un jove del poble que es diu Oleguer, que em va venir a trobar un dia i va dir: escolta, Santi, tenim l'escut aquí que l'hauríem de posar al dia, com ho veus? I li vaig deixar, vaig dir: escolta'm, tu posa't aquí i preparem i tirem endavant. I juntament amb l'Oleguer... L'estem veient en imatges, l'Oleguer. Amb l'Oleguer Plantalec, doncs és un noi molt trempat del poble, que sempre doncs, té iniciatives i que va ser ell que s'hi va proposar, i varen fer un equip amb en Morlà, i doncs, escolta'm, d'aquí ve que es va tirar endavant ara i que s'ha tirat endavant. Uh-huh. Vull dir que quan veu joves del poble que tenen aquesta iniciativa, no podem fer res més que estar amb ells al seu costat.
Sempre s'ha caracteritzat l'Ajuntament de la Vall de Bianya per això, donar suport als joves tant, amb iniciatives. I tant, i quan veus persones doncs, que estan interessades, i més per aquest casos, doncs perfecte. I és un noi que ha fet el seguiment, que ara està estudiant a Europa, doncs cada dos per tres va fent el seguiment, ara ho han aprovat, ara no ho han aprovat, doncs perfecte. Jo crec que a la que puguem, que tinguem tots la documentació doncs, en regla, ja l'instaurarem, traurem l'altre i posarem aquest. Perfecte. La Vall de Bianya, amb la Fira del Farro, ja ha fet el nou escut, i ara quines són les activitats que vindran? D'una banda, el mes proper, el 13 de març, torna a tocar doncs, la Marxa Popular de la Vall torna de Bianya. Torna a tocar la Marxa Popular. Aquesta doncs, ja se fa sempre, i ara moltes vegades ja serveix d'entreno pels que fan el romànic extrem el dia 3 d'abril, i doncs aquesta també sol venir molta gent, doncs ja que ja han fet un recorregut. Aquest any doncs, serà una mica especial, perquè també m'agradaria tenir un recordatori pel regidor Joan Carbolosa, que l'altre dia anant a marcar la marxa amb uns companys, doncs el pobre va perdre la vida, no? Aquest any doncs, serà un motiu encara més doncs, de tirar aquesta marxa endavant en record amb ell. I com deia, aquesta marxa serveix d'entrenament per la romànica extrem, que ja està prevista per al 3 d'abril, ja estan exaurides les places i tot a punt. No sé aquest any quines sorpreses ens prepara i com l'organització suposo que amb els anys ja més que preparada per tenir-ho a punt. No? Com veus que dos mesos abans ja s'han exaurit les places, doncs això motiva, no? Aquí hi ha una persona que hi ha tota una comissió darrere, però la persona que lidera això doncs, és en David Darné, que és el que porta el dia a dia de les coses, doncs esclar, doncs és una satisfacció per ell i per tots, no? Perquè ell sol tampoc ho podria fer, perquè hi ha tota una comissió darrere, però com veuen que dos mesos abans ja han de dir doncs, que no a la gent, bueno, això comporta que hi hagi gent que ja venen abans a entrenar, que hi hagi un moviment de persones per la Vall de Bianya, pels establiments que tenim. Clar, si entre la fira i això que estem fent del romànic extrem promocionem la vall, és l'objectiu que anem a buscar entre tots plegats. No? Ara que ja es pot parlar de consolidació del romànic extrem, hi ha marge per al creixement de la cursa o més val mantenir-la així per conservar la qualitat? Com ho veuen ara mateix des de l'Ajuntament, des de l'organització? Des de l'organització diuen que prefereixen que sigui menys i que tingui més qualitat, no? Perquè es veu que aquí la podrien anar ampliant, no? Però després no tindrà la qualitat que té ara i prefereixen ara ho mantinguin així. Per això cada any estan amb aquests corredors com molt 700. Perfecte. D'altra banda, hi ha altres activitats o actuacions que vindran en el temps que han de saber els veïns de la Vall de Bianya? Bueno, de moment no, és el dia a dia. Ara les que venen més importants és aquesta, la Marxa Popular i el romànic extrem. I després ja entrarem amb les activitats d'estiu, que com ens donem compte també hi serem, perquè comencem l'any ara, però d'aquí dos dies ja estarem en plenes activitats. Ja mirem de no parar i d'anar fent coses doncs, cada cicle doncs, de l'any. Per cert, fa uns dies vam tenir ocasió de contactar amb l'OMS, el noi que està doncs, donant la volta a la Terra, ja està per terres llatinoamericanes en aquest recorregut que ja porta doncs, més de dos anys, perquè es compliran dos anys amb la Fira del Farro. Quina és la seva situació? No sé si han tingut els joves del municipi també van tenir ocasió de connectar en aquesta festa o properament? Estava previst que vingués per la Fira del Farro, perquè em penso que ell ara li va tocar un premi d'unes línies aèries doncs, que podia viatjar, no? Però es veu que no l'ha pogut fer efectiu. Fer efectiu hasta que em penso que serà l'estiu, que tornarà a venir. Té ganes de venir aquí, perquè ara el que feia estava a la Patagònia, em penso que havia d'anar amb un cavall, no? I que després deixaria el cavall. Bueno, semblava que es havia de lligar tot per la Fira del Farro, però no ha pogut ser possible. Escolta, com arribi, l'esperarem bé i que tindrem moltes coses a preguntar-li, no? Perquè ve i té ganes de tornar, ve i torna a marxar, em penso. Serà només una parada en el temps i tornarà al punt on ho ha deixat per tornar bé i, diguéssim, amb el seu recorregut fins a la Vall de Bianya. Tot i així els joves, doncs, tots, que hi ha moltes vegades a nivell, doncs, des del grup que tenen de joventut, que connecten amb ell en videoconferència. I es van explicant les seves aventures. Doncs Santi Reixac, alcalde de la Vall de Bianya, moltes gràcies per ser aquí al primer programa de la temporada de l'Alcalde Respon i explicar-nos l'actualitat del seu municipi. Moltes gràcies per convidar-me. Bé, doncs és el primer programa d'una temporada que tindrà continuació cada setmana, per tant els esperem d'aquí a 7 dies amb un altre dels alcaldes dels pobles de la Garrotxa per comentar, analitzar l'actualitat del municipi de l'Ajuntament que encapçala. Fins llavors, adéu-siau.